projectes que heu passat d'alguna manera o d'una altra per la Fundació, no marxeu de la Fundació i en quedeu desvinculats, sinó que d'alguna manera construïm lligams. L'objectiu de la jornada bàsicament és generar idees, intercanviar experiències, mobilitzar, crear xarxa, etc. La Fura, com deia la Fura, com es deia? L'altre va dir Baus, vam començar a treballar. El cas de l'Iurret també és molt important. I en aquest cas hi va dinar i un tercer va fer una mirada com aquesta de menjar. Va ser molt important això perquè es posessin d'acord de seguida i diguessin la Fura o la Pau. En vez de fer un espectacle i viure d'ell sempre, hem fet cada vegada un espectacle, cada dia un de nou. Nosaltres sempre hem sigut a la Fura, la idea de navegar necessari és a dir, d'estar ocupats, o sigui, la idea de jubilació d'estar parats es mataria segurament. Cada persona té de 2 a 3 minuts per explicar a la resta quin és el seu projecte i com s'ha finançat fins ara. És una gala que vol posar en valor les capacitats de les persones amb diversitat funcional dalt de l'escenari. Una forma nueva y más enriquecedora de acercarse. El Festival de Cinema i Drets Humans de Barcelona aporta cinema sobre temes polèmics. Fer que la gent entri dintre dels espais patrimonials, en principi és la fàbrica de Can Batlló. Creiem que el llibre segueix sent el lloc on... És una jornada necessària, importantíssima, el simple fet de que cada cop la cultura agafi un punt més d'autonomia i no depengui tant dels fons públics. És una mica com la reflexió, quin és el pla d'acció que s'ha de seguir per fer una captació d'un potencial finançador. Empaquetar-lo bé i fer un producte acabat. Hi ha empreses que et poden pagar no pas el projecte, sinó la persona que pot arribar a trobar diners pel projecte. Com en tots els projectes, que veiem que costava identificar quina és la proposta de valor cap a les possibles partners o empreses o... Ens deixem la pell, tots, aquí, amb els nostres projectes. Gràcies a tots per venir, sé que no ha sigut fàcil, els que veniu de fora, els que esteu en festivals, esteu molt enfeinats.